que són les ofenses o ultratges a Espanya, a les comunitats autònomes, a les entitats locals o a les seues institucions, símbols, himnes o emblemes efectuades per qualsevol medi quan no siguin constituïdes de delicte. Això pot ser el fet de cremar una bandera, però no una bandera d'Espanya, una bandera del poble de no sé on, en una nit de tal, podrà ser objecte de sanció. Això és una conducta que en els Estats Units, per exemple, cremar la bandera no és un delicte. Per què? Perquè s'entén com un fet de llibertat d'expressió en un moment determinat. Pot ser una ofensa, pot ofendre a molta gent cremar una bandera d'Espanya com cremar una bandera de qualsevol altre lloc, però en una democràcia el que no és de rebut és que quan un acte és un acte polític, de protesta, un acte que se fa no per a, més enllà d'ofendre ningú, per a defensar les idees lliurement, sense més violència, doncs siga objecte de sanció. En aquest projecte de llei serà objecte de sanció. Tot això es barreja, a més, en una sèrie de qüestions com oferiment de serveis sexuals, els cotxes quan duen a la gent a comprar drogues, el tema de les armes, d'emmagatzemament d'armes, és a dir, coses en les quals estem tots d'acord, que siguin sancionables o que no poden ser permeses, però se barregen tota una sèrie de noves conductes que intenta el govern sancionar. N'hi ha coses que no estan determinades en la llei, són molt ambigües i que permetiran fer multes sense cap regulació efectiva del fet concret. Manifestaciones públicas, escritas o verbales efectuadas a través de cualquier medio de difusión, así como el uso de banderas o símbolos con la finalidad de incitar a comportamientos de alteración de la seguridad ciudadana, violentos o delictivos, o que inciten, promuevan o ensalcen y justifiquen el odio, el terrorismo, la xenofobia, el racismo, la violencia contra la mujer. En argumentacions d'aquest tipus, per exemple, es va prohibir i es va traure d'un partit de handball a un company, una persona que anava amb una bandera republicana, una tricolor, una bandereta de la república, perquè diuen que anava a afavorir la violència de la resta de persones que estaven en l'equip. I no una vegada, ho van fer 2 vegades, una en Alacant i l'altra en Saragossa, les 2 van denunciar i demés. Però són formulacions que no garanteixen la persecució d'allò que ha de ser perseguit, que quan uno va amb una bandera feixista en un estadi de futbol se li traga aquesta bandera de futbol, aquesta bandera feixista. De fet, fa poc en l'estadi de Mestalla anaren en un emblema del Jaume I, que anaven uns símbols feixistes i no va passar absolutament res. Nosaltres ho hem denunciat davant del Congrés dels Diputats, davant del govern, i hem dit que què pensa fer el govern davant d'això, però de fet no se tradueix després en una persecució. Ara, si després vas en una estelada, i trobes en el problema que si anar en una estelada és considerat per qui? Per l'autoritat en aquest moment, diu que aquesta bandera sí, l'altra no incita a la violència. Anar en una bandera en l'Aguilucho no incita a la violència, anar en una estelada sí incita a la violència. Això no és de rebut en un text legal que ha de ser molt més taxat i no ha de comportar tal ambigüitat que al final fa que qui detenta l'autoritat, el delegat de govern, pot sancionar a qui vulgui per el que vulgui. Falta de col·laboració en les forces de seguretat de l'Estat. Què és la falta de col·laboració en les forces de seguretat de l'Estat? Són conductes que no estan ben taxades. Coses més curioses. Consumir bebidas alcohólicas en lugares, vías, establecimientos o transportes públicos. La prohibició del botellón. Això, a partir d'ara, estarà subjecte a una multa. A banda de coses que ja estaven contemplades, plantación y cultivo de drogas tóxicas, forzar el consumo a menores, que són qüestions que podem estar tots d'acord, però se mesclen en altres qüestions. Després contemplen altres coses que poden estar en algun text legal, però així ho deixen al libre albedrío del delegado. Daños o deslucimiento grave en bienes muebles o inmuebles de uso de servicio público. Si són danys greus, tenen una sanció greu, si són danys lleus, tenen una sanció més feble. Però a partir d'aquesta legislació, posar una enganxina en qualsevol lloc no
no ja sols una enganxina política, que vaig posar una enganxina d'estes, recordo el cas d'ahir que anava posant cartells de busque treball i tal, i que van caure unes multes. El que passa és que eren multes municipals i tenen un altre procediment, però aquestes ja no seran multes municipals, aquestes seran multes del delegador, però si poses la enganxina esta de cerrajero, 24 hores, te pot caure una multa per part del subdelegat del govern. I després ja les multes, les lleus, que són les més divertides de totes, perquè aquestes són les que són sancionables a soles fins a 1.000 euros, i són les que de veritat van a carregar, a assustar a la gent. I aquestes ja són de dos tipus. L'incompliment de la prohibició policial de circular per una zona que acoten prèviament, la celebració d'una reunió en un espai, tot, és que ho contemplen pràcticament. Manifestacions públiques a través de qualsevol mitjà de difusió, injures o calúmnies, un tuit convocant un dia una manifestació, pràcticament qualsevol tipus d'actitud a partir d'esta llei podrà ser sancionable fins a 1.000 euros. Ocupació de qualsevol espai comú, públic o privat, projecció de dispositius luminosos a les forces de seguretat, por ejemplo, colocación no autorizada en la vía pública de elementos o estructuras no fijas, como tenderetes, pérgolas, tiendas de campaña, construcciones portátiles o desmontables objetos alarmados. Es decir, acampades del 15M, sancionables. Són les acampades, pérgolas, tenderetes, és a dir, que iscam al carrer en una tauleta a demanar signatures per qualsevol cosa, a partir d'ara pot ser directament sancionable si se duen davant este proyecto de ley. La práctica de juegos y de actividades deportivas en espacios públicos no habilitados para ello. És a dir, si fem un partit de futbol reivindicatiu del joc net o de la alliberació del Sàhara o de la independència del territori que siga, i fem un partit de futbol a la plaça del poble perquè siga de protesta o tal, també pot ser sancionable. Entorpecimiento indebido a la circulación peatonal, és a dir, lo que s'ha produït en Madrid moltes vegades, que és una reunió per Twitter, una convocatòria per Twitter o per Facebook, de gent en el Parc del Retiro, que és una zona peatonal, on te pots juntar perfectíssimament quan fa un horatge allí a parlar de lo que siga. Això també, conducta sancionable. El escalamiento de edificios. El que van fer en el Congrés, quan van pujar per l'andari que estava posat i se van posar una pancarta també. Remoción de vallas o cercados, és a dir, la policia que, segons esta llei, pot establir perímetres de seguretat sense un control clar, és a dir, un perímetre de seguretat en un moment determinat perquè la policia considera que és el perímetre de seguretat que ha d'acotar, i si tu a més remeneges la tanca un poquet o el que siga, conducta sancionable. A més, penseu que la llei que favoreix que la policia pugui establir el perímetre que considere, en això limita un dret constitucional bàsic com és el de la llibertat de circulació per tot el territori. Tenim la llibertat de circular per tot el territori. En el Congrés dels Diputats, per exemple, estan acostumats ja a tallar els voltants del Congrés 4 carrers més enllà d'on està el propi Congrés. No és que detallen el tros del Congrés, és que detallen 3 o 4 carrers al voltant, de la qual cosa tot el veïnatge que ha d'anar per allí té uns problemes gravíssims per a circular. Si en aquest moment tens apartes una tanca per a passar perquè has d'accedir a ta casa, també te poden sancionar. I tot això són una sèrie de multes i d'històries que, ja dic, estan en l'avantprojecte de la llei que té el govern damunt la taula, que encara no ha aprovat, que encara no ha enviat al Congrés dels Diputats i que haurem de veure com queda en el tràmit parlamentari. Però la intenció del govern en tot això, la intenció és assustar a la gent, tractar que la gent no es mobilitzi, perquè saben, ja queda demostrat claríssimament fa poques dates a Madrid o a Burgos, que la mobilització ciutadana un dia pot parar una obra en una ciutat, com ha passat en el barri de Carbonell, en Burgos, altre dia pot parar la privatització de la sanitat pública, com ha passat en Madrid, o altre dia pot acabar derivant un govern, com ha passat en Ucrània fa no res. El poder
no està en mans de... no sé, aquí. Efectivament, ara mateix està en mans del senyor Rajoy en la Moncloa, que està exercint com a abanderat de la Troika, que és qui realment té el poder. Però el poder realment està en mans de nosaltres, dels ciutadans d'arreu, de la gent que podem eixir, protestar, fer una manifestació o 1000 manifestacions. I això és el que volen evitar en tot això. Volen assustar-nos i que no se manegem, i sobretot que la gent no es manegi lliurement. Sobretot que la gent no es manegi lliurement. És a dir, una convocatòria eixida de no se sap bé qui, que un dia es comença a circular per internet i sense que comunicar a la delegació del govern que tal dia, tal hora anem a fer manifestació en tal lloc, se fa la manifestació tal dia, tal hora en tal lloc. Això és el que volen evitar en qualsevol cas. Tenen que dur-lo encara al Congrés, veurem com queda tot el text, però nosaltres, des d'Esquerra Unida, des d'Izquierda Unida, s'oposarem total i absolutament a aquest nou atac flagrant als drets fonamentals de la ciutadania, als nostres drets fonamentals. I malgrat que el Partit Popular puga traure endavant aquesta llei en els pròxims mesos, nosaltres tenim el compromís ferm davant de la ciutadania en quan la majoria absoluta del Partit Popular en el Congrés dels Diputats decaigui aquesta llei, junt amb altres reformes que vol dur endavant el govern, com la llei d'interrupció voluntària d'embaràs, o reformes laborals, o la reforma de les pensions, o totes les barbaritats. Aquestes reformes, diu el govern, perquè són pèrdues flagrants de drets que hem assolit entre tots, siguin revertides, siguin desfetes. La reforma de l'ensenyament siga tirat enrere. I aquest és el nostre compromís ferm i ho mantindrem en funció de la força que ens dona l'electorat en el pròxim Congrés dels Diputats o en les pròximes Corts Valencianes. I aquest és el nostre objectiu polític, perquè el que nosaltres volem i defensem és que en Espanya hi ha un poble, hi ha uns pobles que són els amos dels seus destins i són aquests pobles els que han de decidir el que volen, ara i en el futur. I això no se'l pot impedir cap govern. Res més i a la resta de